La taula és una oportunitat per treballar conjuntament per una comunitat del bon tracte, per una comunitat que cuidi a totes les persones de la comarca de l'Alt Empordà. Ens agradaria poder visibilitzar a la gent gran, poder visibilitzar aquells problemes que no es volen veure moltes vegades i poder incidir i ajudar-los. Empoderar la gent gran per disminuir la seva dependència i potenciar la seva autonomia i la seva dignitat. Un espai de conjunció entre els diferents agents i professionals que treballem a la comarca per tal de vetllar pels drets de les persones grans. Apropar el jovent a la gent gran. Fer sentir la veu de les persones grans i visibilitzar-les. És un espai de participació on poder compartir i aprendre per millorar l'acompanyament de les persones grans. Una mirada més àmplia del fenomen i una resposta més efectiva. Una visió global dels casos amb tota la seva complexitat. La creació de la taula neix de la necessitat d'unir a tots els agents de la comunitat per fer xarxa i donar una resposta ràpida i unificada. Posa en funcionament una acció comuna, facilitant la cooperació i la col·laboració entre professionals i, per tant, permet activar circuits de treball amb més seguretat i recolzament. És el llumí per il·luminar un nou camí sobre el tema de l'edatisme i a la vegada cremar els estereotips sobre aquest concepte. Tots treballem pel mateix objectiu, que és buscar la dignitat de la persona, i això ens afavoreix un treball en comú. Ha permès que puguem fer d'enllaç entre els nostres advocats i advocades i els serveis socials, les víctimes i familiars. Mostrar un model de treball conjunt, treballar escoltant els propis usuaris. Permet el treball amb equip i així entre tots podem tenir una visió global i trobar una solució més idònia. Promoure el bon tracte a partir de la sensibilització i la formació. Per acompanyar les famílies en els casos complexes i també per acompanyar-nos entre nosaltres, donar-nos suport i recolzament en el procés. Resposta ràpida en situacions de risc greu. Una comunitat més cuidadora, respectuosa i participativa. Té un element clau de fer de taca d'oli per anar fent una comarca molt més sensible a aquesta realitat. I llavors hi hauria com 3 paraules claus per definir una mica la taula o el que porta. Treball comunitari, prevenció i promoció d'un envelliment saludable i digne per les persones grans de la comarca. És cosa de tothom fer una comarca on viure i envellir dignament.